Santa Maria torna a Montblanc després de 2 mesos de restauració amb una presentació i benedicció inclosa a l'església de Santa Maria la Major. La popularment coneguda com la Mare de Déu del Cor és una imatge de fusta policromada de 2,35 metres d'altura i 158 quilos. Pertany al gòtic de meitats del segle XIV, una dada que va ser descoberta gràcies a la restauració. Anteriorment no se sabia perquè no se li havien practicat els anàlisis que hem fet nosaltres, que li hem tret amb la presa de mostres. S'ha analitzat també mitjançant la inflació de rajos SEM als pigments de la policromia, però no de la policromia de dalt, sinó també de la de sota. Té dos policromies, la gòtica, que està sota, i la barroca, que està damunt. Santa Maria va passar el procés de restauració en el taller Avall de Reus, sota la supervisió del Departament de Patrimoni de la Generalitat de Catalunya. En el seu conjunt va passar diversos anàlisis per descobrir els repintats i danys provocats per la història, així com l'extracció de mostres de fusta per conèixer els seus orígens. La Mare de Déu es considera com el centre i la part més important de l'Església. Per això, més de 200 persones no van voler perdre's la presentació. Tota l'Església està orientada cap a un punt central, que és el lloc on hi ha la imatge de la Mare de Déu. Per tant, era necessari que aquesta imatge estigués restaurada, estigués amb tota la seva bellesa i amb tota la seva esplendor. L'acte va ser acompanyat d'una missa d'acció de gràcies i parlaments del restaurador, juntament amb les autoritats. Ara Santa Maria ja torna a vetllar pels montblanquins i montblanquines.